en tan sols una hora i fa una setmana 43.000 entrades que es van vendre en una hora de temps. El que passa és que hi ha el gol que ocupa ara mateix al darrere de Víctor Valdés, que no està ocupat del tot, que és on hi ha l'afició més jove d'aquest club. La resta està pràcticament tot ple i el que va sorprendre moltíssim va ser ahir veure aquell entrenament amb pràcticament més de 30.000 persones cridant com a bojos des del principi fins al final. I no només per Márquez, per Ronaldinho o per Giovanni Dos Santos, sinó que aquests seguidors mexicans coneixen absolutament tots els jugadors del Futbol Club Barcelona. No s'han cansat de demanar autògrafs des que van arribar aquí. Han estat perseguint els jugadors per l'hotel, per els camps d'entrenament, a tot arreu. No els han marxat cap a Los Angeles, però finalment s'ha canviat d'horari i serà demà al matí quan l'expedició agafarà un avió d'aquí de Monterrey, 3 horetes de vol, fins a Los Angeles. I allà, en principi, han decidit Thuram, Zambrota i Deco. I el rival serà també mexicà. Compte amb Ronaldinho, busca la rematada després de la centrada. I el Barça tot just està començant a fer-ho. Avui juga el seu segon partit de pretemporada. Gran acció de Giovanni Dos Santos. Ha pogut superar 3 jugadors rivals. Al final ha caigut a terra. Reclamaven la falta a l'àrbitre Ania de Rafa Márquez. Sobretot insistim perquè avui no hi és l'encarregat de les faltes, com és Ronaldinho. El xut defectuós intentava beneficiar-se'n. Doncs el primer gol en pròpia porteria del Tigres. Acció del tot desafortunada. Una pilota desviada per un defensa del conjunt mexicà. Ha superat en forma de vaselina Edgar Hernández. En la imatge veiem Marc Crosas, però haurem de veure l'acció repetida. És l'home que ha anat. El seu palmarès destaca en dues lligues aconseguides als anys 78 i 82. Compte amb Zárate. Busca l'acció individual al davanter argentí. És bona la passada per Saritama. La rematada. Ocupació de José Luis Trejo. La caiguda dins de l'àrea i diu l'àrbitre que existeix penal. Penal favorable al Tigres. Un pèl rigorós potser, la caiguda davant de Jordi Gómez. No ho acaba d'entendre el jugador del plantell. Jordi Gómez i Saritama no pot passar. Doncs el mateix Saritama serà l'encarregat d'executar-lo. Molt fluixet el seu xut. Era fàcil per Víctor Valdés aquesta. Està de pega avui el Tigres. S'ha fet un gol en pròpia porteria i n'ha fallat un altre de penal. Compte amb... La reclama Zárate. També Lozano, el xut ha estat de l'argentí Zárate. Torna a provar-ho el Tigres, compta amb el refús per Saritama, podria ser bona la jugada. La pilota se'n va fora i no l'ha pogut aprofitar ningú. Gran opció per al Tigres. Mereix, per tant, també un descans. Andrés Iniesta ha jugat 30 minuts i escaig. Compta amb aquesta jugada i la intervenció de Valdés. Ara sí que ha estat necessària. El quart córner del partit per al Tigres. Aquesta vegada la centrada en curt. Hugo Sánchez, estava tot sol Saritama, el cop de cap molt obert. Una combinació entre Ronaldinho i una mica de Messi. Com a mínim per la manera de jugar en aquesta demarcació a la banda dreta. Edmilson, se'n va molt bé del primer rival que apareix. Atenció a Giovanni Dos Santos. Ha arrencat amb força Giovanni Dos Santos, busca la rematada. El xut desviat del mexicà. El defensa que el perseguia ha intentat fer-li falta, però ni així. Ni així li poden parar els peus. És increïble. Sí, esta es de las mejores aficiones de México. Y bueno, lo están demostrando ahora. Molt bé, moltes gràcies. Doncs el deixem... Segona part perquè ha sortit del túnel de vestidors amb la samarreta per jugar, però de moment a la banqueta encara el jugador. La passada per Saritama. Ha seguit per Marc Crosas, ha d'actuar en aquesta banda dreta. És bona la centrada! Els aplaudiments no sé si s'han sentit. Podria provar fortuna amb aquest xut de falta. Hugo Sánchez, el central del Tigres. Agafa embranzida, sense problemes per Rubén, perquè la pilota ha sortit per sobre del travesser. Es dispararan tots els flaixos que hi ha a l'estadi universitari de Monterrey. És el moment perquè tots els seguidors del Tigres, o seguidors mexicans en general, treguin les seves càmeres, perquè saltarà el...
Doncs aplaudiments per Carles Puyol, que substitueix en el centre de la defensa Oleguer Preses. Un altre dels que també s'ha incorporat més tard que la resta. No, ja el tenim, ja el tenim. Ha entrat Jordi Gómez, el que passa és que la realització s'ha quedat amb la imatge de Carles Puyol. Per tant, els aplaudiments compartits per Puyol i també per Ronaldinho. No eren exclusius del capità. Sí, sí. Recupera una altra vegada el Barça. Ho fa per mitjà de Lluís Sastre, Ronaldinho. Primera ovació per al brasiler. I primera falta que rep el jugador del Barça. Ha tingut problemes també en un córner anterior, Rubén. Que va guanyant seguretat en aquest tipus de jugada. Ronaldinho intenta marxar de Briseño, ha forçat la falta. Acció característica de Ronaldinho, que ara una victòria còmoda per 3-1. Serà finalment Ronaldinho i el gol de Ronaldinho. Minut 25 de la segona part, primera pilota que toca pràcticament el brasiler per fer un golaç de falta, una de les seves especialitats. L'any passat el Ramon de Carranza ja va començar amb bona punteria en aquest tipus de jugades i avui a Mèxic ha tornat a demostrar-ho. Semblava més indicada per un esquerrà com Thiago Mota. Si no hi ha ganes, és difícil que arribin els resultats. Compte amb Ronaldinho, la passada per Gudjonsson. Podria buscar la rematada i el tercer del Barça. Com ha definit Gudjonsson amb la cama esquerra, fent inútil l'estirada d'Edgar Hernández. Quina canonada de Gudjonsson. El futbol és fàcil, sobretot si participen jugadors com Ronaldinho i Gudjonsson. Coses que no s'han vist mai en un camp de futbol. Només homes com Ronaldinho són capaços de fer això. Saritama, favorit pel rebot. I així arriba el gol del Tigres. Ho ha provat Samagol després de l'acció de Saritama i esbroncada a l'Estadi Universitari de Monterrey. Sí, sí, esbroncada. D'esquerra la porteria no ho tenia gens fàcil. S'havia aproximat massa a la porteria de Rubén, a la línia de gol. Com aguanta Ronaldinho. Putetes. Comencen a arribar a les immediacions de l'estadi. Sí, a mitja tarda ja ha fet un xàfec. Ahir també ens vam trobar igual. Compte ara amb el xut de Chamagol. Sí, sí. Un dels veterans del filial del Barça. Se senten com a casa. Doncs ni 10 segons ha afegit l'àrbitre. Final del partit a l'estadi Universitari de Monterrey. Victòria clara i convincent del Barça per 3-0. Ronaldinho, que conversa amb l'àrbitre, segurament li regalarà la samarreta, si més no...